Si vas per la Salzareda i et descalces fora el rec, si el teu mocador de seda se t'esquinça i fa un gemec, si t'escabellen les branques i el puny va per mals camins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si el captaire de la mona d'un barret de general, si la bèstia s'almirona quan baladreja el timbal i ell li repiquen les anques i ella fa uns passos molt fins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si per tu algun perdulari volia aixecar-me el bec, si per d'anar de rosari se m'esllavissa un renec, i si voleien les tranques i el puny va per mals camins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si dubtels a la mirada i el meu parlar no s'entén, si amb la passa mal guiada m'encenia l'aigua ardent, si la teva porta em tanques i escoltes els plors mesquins, no riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. No riguis, que les dents blanques me les sento cor endins. Si vols reposar algun dia sense neguit ni mirall, si el teu cor se m'esmunyia estrafent l'escarafall, si no et torbes i no hi manques i a la fúria dels instints li has deixat les portes franques, no m'ensenyis les dents blanques, no riguis, no m'ensenyis les dents blanques, no em mosseguis cor endins. No riguis, no m'ensenyis les dents blanques, no em mosseguis cor endins. L'orangutan, novembre del 1922. Suposo que us ha passat moltes vegades allò de trobar relacions directes entre els animals i les persones de la vostra coneixença. A mi, aquest vici de comparar les relacions el tinc ficat al moll de l'os. Tant que per tal de fixar la idea que m'he fet d'una persona no tinc altre remei que atribuir-li el nom d'una bèstia. A la casa dels simis d'Anvers he trobat gairebé la meitat de les meves coneixences. Des dels simis petitets, cridaners, tastolletes i pocasoltes,
que es pelen de fred i grinyolen com uns desesperats, fins als cinocèfals malcarats i els mandrís rancuniosos, i un ximpancé femella irascible i baliga-balaga, un podia anar abocant el senyor fulano o la senyoreta tal o tal. Però entre els simis hi havia l'orangutan. L'orangutan ja és una altra cosa. I hauria estat de mal gust, intentar comparar-lo amb cap exemplar de la fauna humana que tenim la desgràcia de patir cada dia. I és curiós. L'orangutan és el simi que té una fesomia més intensament humana. El cabell esparrucat i roig i la barba que porta són gairebé d'home. Els seus ullets parlen com cap llengua. L'orangutan no té res de vell. Podríem dir que és més lleig que un pecat. Però tot i ser més lleig que un pecat, jo no conec ningú, cap cara d'home ni de dona, que tingui aquella mena d'expressió celestial que tremola en els ullets i la boca monstruosa de l'orangutan. Aquest simi va vestit amb una manta de pèl llarg, espès, finíssim, d'un roig fosc i ben pintat, d'una qualitat meravellosa, més suau i més flexible que tots els renars i totes les martes que duen les dones al coll. L'orangutan té damunt de tots els simis el gran prestigi de la seva mandra, de la seva indiferència davant de tot. Els altres simis que coneixem cauen en la banalitat de voler entaular un diàleg grotesc amb nosaltres, ens demanen un cacauet o es molesten perquè els inquietem. A l'orangutan ja podeu anar-li amb brocs i amb segones de canvi. Ell us mirarà una mica sense donar-vos gens d'importància. I després s'estirarà a poquet, anirà desplegant aquells braços que no s'acaben mai i menyspreant-vos d'una manera absoluta es girarà d'esquena. I aleshores s'estarà una bella estona amb un trosset de fruita entre els dits, estirant els llavis horribles sense acabar de decidir-se mai. L'orangutan és la bèstia que tant se li en dona tot, que no s'admira de res, no es preocupa de res. Però no cregueu que l'orangutan sigui una cosa poca solta, no. Jo he vist bastants de bèsties i bastants de persones. I una bèstia sempre és una bèstia, però un orangutan és una altra cosa. Cabaret per a matrimonis, 23 de juny del 1932. Abans. Jo sempre que dic abans em refereixo a 12 o 15 anys enrere. Els cabarets eren ensupidíssims. Es ballava amb una correcció absoluta. Les dones ensenyaven molta menys pell que en l'actualitat. La gent bevia moltes més taronjades i aigua mineral. Fumava un 10% de tanguistes. Les atraccions dels cabarets eren manses i honestes. I, malgrat tot això, els cabarets eren una cosa perversa. Anomenar la paraula cabaret era com anomenar l'entranya en la qual el diable acumulava més bilis i més mala intenció. Quan a una senyora li deien que el seu noi freqüentava els cabarets, encenia 2 ciris a Sant Antoni. I els cabarets tenien un prestigi d'escàndol ben merescut, perquè hi havia embriacs autèntics que feien grans terrabastalls, que trencaven copes i senyalaven la pell del pròxim. Alguns cops entrava la policia a desfer bronques i a endur-se culpables. Les dames del cabaret eren molt més aficionades a l'histerisme que no ho són ara. Sempre entre els barrilaires hi havia un noi que deia que era metge sense ser-ho i feia la respiració artificial a la necessitada i les pressions abdominals a les xicotes atacades d'histèria. Anar al cabaret, aleshores, tenia un cert atractiu. Els casats procuraven presentar-s'hi amb tota la impunitat d'amagatotis, quan tenien la dona molt lluny i estaven convençuts que ningú no els podia comprometre. En aquella època eren raríssims els matrimonis que s'arriscaven a presentar-se en un cabaret. Havia de ser un marit molt olla o molt càndid perquè fes una cosa així. El matrimoni que havia comès aquella imprudència corria molts perills i,
Com que la nova s'escampava com la pólvora, passava que a la cuinera d'aquest matrimoni no li volien despatxar res a la plaça i la dida del nen es trobava al Passeig de Gràcia que totes les altres dides li feien mala cara. Ara, els costums han canviat. Avui dia, als cabarets hi va una quantitat de matrimonis i de noies solteres amb llurs famílies. Jo he vist, en taules ocupades per matrimonis burgesos, artistes del cabaret invitades a beure una copa de xampany i a donar la seva opinió sobre l'Estatut o sobre la situació moral i econòmica del país. Aquesta mena de vacuna que han sofert els cabarets de la nostra decentíssima burgesia els ha tret tota la malícia. Els amos prou fan el que poden per presentar artistes ben excitants i per fer unes mesures d'alcohol ben generoses, però no passa res. És a dir, passa que cada dia hi ha més matrimonis, més gent pacífica i honesta que va a contemplar objectivament el vici, amb l'egoisme del qui es mira els toros des de la barrera. Els veritables barrilaires i els veritables disbauxats avui no podran anar als cabarets perquè els han pres el lloc les persones que abans només es dedicaven a tirar pales oques. Els llibertins hauran de llogar un local destinat a conferències de Sant Vicenç de Paül i allí conduir-se amb una contenció i amb una discreció absolutes per veure si dins del local es produeix la flama de la perversitat i de l'escàndol, perquè si han de refiar dels cabarets i altres llocs de perdició, més val que pleguin. Quan dorm l'estel i la ventada fina, l'home que viu amb l'esperit desert endevina darrere la cortina la dansarina del cafè concert. Vola un perfum intens de violetes amb la dolçor dels violins malalts. Vibra el metall sonor de les trompetes i la fonda harmonia dels timbals. I dins la gran melancolia boja on la música és densa com el fum, sobre les quins d'una cortina roja i arreu s'escampa un devessall de llum. I cada cor sent una esgarrifança i cada esguard tremola més despert quan surt tota flexible per la dansa, la dansarina del cafè concert. Fa amb els turmells serpents i cabrioles, al cap només el mou un pensament. Estira els braços i les castanyoles, repica l'aire melindrosament.